Escoltes Compt Podcast, el podcast del Col·legi Oficial de Metges de Tarragona. Benvinguts de nou als Compt Podcast. Com ja sabeu, Compt Podcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut, les darreres notícies en el món de la investigació o les històries més interessants que els metges i metgesses del Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre tenen a explicar. I en aquest podcast us volem presentar la nova secció de pediatria del Col·legi de Metges de Tarragona per a parlar-los dels projectes, dels objectius, així com dels temes que són de gran interès per a la ciutadania. Tenim amb nosaltres a la presidenta de la secció, la doctora Maria Esteller, i a la vicepresidenta, la doctora Sílvia Franch. Benvingudes. Hola. Comencem, doctora Esteller, a la secció de pediatria del COM. Què és? La secció pues, neix amb una finalitat transversal. Pretenem reunir a tots els professionals col·legiats que treballem en l'àmbit de la pediatria, ja siguem metges de família, pediatres, treballem a l'atenció primària, a l'hospitalària o en l'àmbit públic o privat. Pretén pues, agrupar-nos a tots aquests professionals de Terres de l'Ebre i Camp de Tarragona per consensuar-nos i treballar plegats en la mateixa direcció i alhora treballar també amb altres col·legis professionals que també són d'interès per a la infància i donar-nos a conèixer i també oferir situacions i solucions a lo que és la població general, a la ciutadania, ja sabi, pues, a nivell escolar, a nivell de treball social, en molts de camps de la infància. Doctora Franch, ens acaben de presentar la doctora Esteller la secció. Què ens podries explicar sobre els objectius d'aquesta junta de la secció de pediatria que us heu marcat i que teniu com a objectius? Els principals objectius que ens hem marcat des de la Junta, el principal de tot és vetllar per la salut infantojuvenil de les nostres terres, tant del Camp de Tarragona com de Terres de l'Ebre. Llavors volem incrementar el professionalisme entre tots aquells companys que ens dediquem a la cura d'aquest sector, del sector infantojuvenil. Volem crear un model multidisciplinar, multiprofessional i col·laboratiu entre tots nosaltres. I també volem ser un punt assessor de la Junta del Govern del COM per tal de recolzar el COM i que a través de nosaltres pugui esdevenir referent en les institucions i organismes de l'administració en quant a salut materno-infantil se refereixen. I també volem oferir a la comunitat, obrir-nos a la comunitat, escoltar-los per veure quines necessitats tenen i com podem donar suport a la comunitat en quant a salut infantojuvenil. La dispersió, com dèiem, doctora Franch, d'aquests professionals pot ser realment un problema degut a la realitat del territori, del Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre i també dels proveïdors que hi treballen. Com es pot aconseguir una major cohesió dins o aprofitant aquesta secció de pediatria del Col·legi de Metges? Doncs sí, nosaltres la nostra realitat al territori, tant del Camp de Tarragona com de Terres de l'Ebre, és aquesta gran dispersió que tenim dels professionals que ens dediquem a la salut infantojuvenil, ja siguem pediatres, siguem companys de família. I volem ser la secció col·legial del Col·legi Oficial de Metges de Tarragona un punt de trobada perquè poguéssim conèixer-nos, veure quines inquietuds tenim, veure quins circuits, quina multiprofessionalitat podem crear entre tots per oferir la màxima qualitat assistencial en aquests nens. També és un territori que té múltiples proveïdors, institucions, múltiples organismes de l'administració que es dediquen a la cura i de la salut d'aquests nens i també volem ser que a través de la nostra secció el COM esdevingui un referent per a totes aquestes institucions i volem des de la secció col·legial potenciar. Doctora Esteller, si un metge ja sigui bé especialista en pediatria o bé especialista en atenció primària, metge de família, com pot formar part o com pot donar-se d'alta o formar part, com dèiem, en aquesta secció? Quines són les vies per fer-ho? Vale. La secció està oberta a tots els col·legiats del Col·legi de Metges de Tarragona que treballen en l'àmbit de la pediatria i l'accés és molt senzill. A través de la web del col·legi, a l'apartat de les seccions col·legials, a la pàgina principal de la web, hi ha l'apartat de les seccions i allí es poden donar d'alta a la secció col·legial de pediatria. Veurem que hi ha diverses seccions col·legials dins del col·legi, una d'elles és la de pediatria i allí es poden donar d'alta omplint un breu formulari. És molt senzill, dura pocs minuts i és completament gratuït.
Doctora Estellet, suposo que també l'aspecte formatiu té un paper fonamental dins de la secció, dins del que seria la professió del metge també, però en aquesta secció també voleu donar-li un impuls important, oi? Sí, a través de la secció volem potenciar el que és la formació, no? Tant volem potenciar aquesta treballa en xarxa, no? Que dèiem potser més al principi, de treballar plegats tots els que som dins metges que treballen dins de l'àmbit de la pediatria com altres professionals d'altres àmbits, i així mateix, a part del treball en xarxa, és molt important també la mantenir una formació continuada. Avui en dia, a través de la formació en streaming, o a través de jornades, a través de cursos, ho volem potenciar tot a través de la secció. Doctores, deixant una miqueta de banda el que seria ja només la secció de pediatria i parlant d'un espectre més ampli, és indubtable parlar de Covid i de vacunes. Com vau viure tot aquest tema de la vacunació en els més petits? Perquè realment també va ser un període important en els que els mitjans de comunicació en van parlar molt, de la crida per la vacunació dels més petits. Sabeu que també estan sent protagonistes a les escoles. Com vau viure tot plegat? Ha anat molt ràpid, no? Com tots sabem, el desenvolupament de lo que ha estat la vacuna, com a diferència del que es venia a fer abans, no? Que tardava molts anys, doncs avui ha anat tot molt ràpid, com ja tots coneixem en esta pandèmia, no? S'ha ficat tot el món a treballar en això i això ha permès desenvolupar vacunes per a la malaltia. Ara ja al novembre es va aprovar la primera vacuna de Pfizer-BioNTech, i és una vacuna d'RNM i és una vacuna que el principal que ens interessava sobretot als professionals de la pediatria és que fos una vacuna que fos eficaç, és a dir, que realment que fos efectiva, que realment baixés la càrrega de malaltia, les seqüeles greus, que també n'hi ha pocs casos per algun, com el síndrome inflamatori multisistèmic o la Covid persistent en infància, no? L'altre aspecte important i capdalt per als pediatres és que fos una vacuna segura. Sí que sabem que s'han descrit alguns casos de miocarditis associada a la vacuna, però han estat casos lleus en una evolució favorable i hem de pensar que la malaltia per se també pot donar complicacions greus, no? I el balanç risc-benefici de no vacunar o vacunar ha estat clarament a favor. Altres beneficis col·laterals, com pot ser que poder retornar a les activitats del dia a dia, no? Tot i que hem de lluitar també perquè, a part de la vacuna, no? Els nens no siguin els últims en tenir-se en compte en aquesta malaltia o els que se'ls apliquen les restriccions més severes. Aquest retorn a la vida ordinària també disminuir la transmissibilitat, no? I també la capacitat de generar noves variants. No? Com dèiem, és una vacuna d'RNA, és la vacuna de Pfizer, és una dosi reduïda respecte a la d'adults i en infants que no han passat la Covid són dues dosis separades 8 setmanes o en aquells que sí que han passat la malaltia recomanem una dosi de reforç a partir de les 8 setmanes després d'haver passat la malaltia. Doctora Franc, la Covid-19 ha posat de manifest el que es diu que els nens no són adults en petit i, per tant, no es poden aplicar els mateixos criteris. Com pot la secció col·laborar amb la ciutadania en aquest aspecte? Aquesta frase és una frase que l'hem sentit moltes vegades, però que a vegades no es complix, no? I s'extrapola i ens pensem que els petits són adults en petit i no és així. Nosaltres el que volem és reivindicar la infància, és donar visibilitat al pediatre i als companys de família que exerceixen la pediatria i hi ha molts temes que ens preocupen. Evidentment ens preocupa la Covid-19 i els infants, tant els efectes que pugui haure a curt com a llarg plaç, tant els efectes directes de la malaltia com els indirectes, però hi ha moltes altres coses que ens preocupen i que a vegades són temes invisibles, com per exemple com influeix la salut mediambiental en els nens, la nutrició, els hàbits de vida d'aquests nens, la salut mental, les noves tecnologies, com influeixen a curt i a llarg plaç
en els infants i sempre pensant que aquests infants del dia d'avui també són el nostre futur i hem de vetllar per ells. Doctora Estelló, mencionava tot just fa uns instants la doctora Sílvia Franch, però parlava de salut mediambiental, noves tecnologies. Què és, sé que la pregunta és molt àmplia, que potser és difícil de resumir, no? Però què és el que estem fent bé i què és potser el que ens caldria millorar? Bé, jo penso que hem de tenir una visió global i hem de tenir una visió adreçada a la infància, no? El que comentava la doctora Franch, posar-los en primer lloc i en el lloc en lo que es mereixen. I hem de tenir en compte que hi ha molts aspectes que cal cuidar i nosaltres com a pediatres, puericultors o els professionals i després tota la societat que els engloba, no? La salut medioambiental pues, és un aspecte molt important. Estan sorgint ja les primeres unitats de seguiment i tractament, de veure quins factors del medi ambient en el que vivim poden produir efectes nocius des del primer moment de la gestació, en tota la, pues, el naixement, la infància, i com això pot influir, no? I ser capaços de donar un consell a aquestes famílies. D'altra banda, les noves tecnologies, també molt a parlar, no? Quin efecte ha sorgit i s'han abocat a sobre, no? És una cosa que quasi bé se'ns ha menjat. Sí. I hem de veure també quins beneficis té, però quins potencials riscos, denunciar-los, tractar-los, previndre'ls, i això pensem que també és una missió nostra des de la pediatria compartida en tota la societat i cal extendre-ho i cal fer-nos partícips, i és un dels punts importants que volem treballar des de la secció. Doctores Maria Esteller i Sílvia Farag, presidenta i vicepresidenta de la secció col·legial de pediatria del Col·legi de Metges, respectivament. Moltíssimes gràcies per apropar-nos a aquesta secció i esperem poder tenir-vos de nou aquí per parlar de tots aquests temes, no només de la secció col·legial, sinó també d'altres problemàtiques que interessen i molt a la ciutadania i a tots els pares que tenen petits. I ja ho sabeu, les portes del Compodcast sempre estan obertes per vosaltres. Molt bé, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. I als que ens escolteu, també, moltíssimes gràcies. Ja ens veiem i també ens escoltem en un proper Compodcast. A reveure.